Bé, abans de començar el debat, evidentment, si algú vol fer alguna pregunta a les tres directores o al director respecte al que acaben de dir o algun aclariment, i si no, també ho podem deixar una mica cap al final, com vulgueu. Cap al final. Bueno, a mi em sembla que, vaja, avui tant el president Quatre Cases com el president Costas, no? Com el Bertolín, avui estareu infladíssims, no? Estareu contentíssims, vull dir, això del premi d'ensenyament, una visibilitat, una motivació i aquest desè que ens vindrà ara i que el celebrarem, doncs, evidentment, doncs, amb una gran alegria i una gran joia, no? Sí que és cert que el Premi d'Ensenyament, doncs, durant tots aquests anys ha permès visibilitzar tota una sèrie de centres i ha permès, doncs, que connectar el món de la societat civil amb el món de la societat educativa, no? I de veure de quina manera, doncs, els necessiten els uns als altres, no? Jo crec que és el gran encert del Cercle d'Economia i de la Fundació del Cercle en el sentit de tirar endavant un premi que permeti, doncs, anar a veure els centres, que permeti que el jurat accedeixin als centres i que ho puguin realment visualitzar, palpar, que és allò que s'ha posat sobre el paper, i després, doncs, que un jurat decideixi, doncs, com s'atorguen aquests premis i sobretot veure, doncs, de quina manera amb la col·laboració de la Caixa, doncs, aquest premi, doncs, també permet que els centres facin unes reformes que potser d'una altra manera no les podrien dur a terme o amb aquesta immediatesa. Bé, per mi particularment és un goig inestimable sentir tres directores i un director parlant de la responsabilitat i del compromís que tenen, doncs, per millorar l'aprenentatge de tots els seus alumnes, de cadascun dels seus alumnes, no? I de com aquests directors i directores són els primers que diuen nosaltres hem de retre comptes i nosaltres hem de ser avaluats. Nosaltres hem d'impulsar a tot el claustre, que és el gran motor, el primer agent de la transformació educativa, doncs, perquè realment això es pugui realitzar. Jo crec que això, després de tots aquests anys també de dir hem d'anar cap aquí, amb directors i directores compromesos, doncs avui en teníem un exemple amb aquestes tres directores i aquest director. Bé, ens toca ara parlar de l'avaluació. És evident que l'avaluació la centrem... Per què estem tan una mica capficats en l'avaluació? Jo crec que hi ha tres aspectes essencials a tenir en compte. La primera de les coses és ens hem adonat després de tots aquests anys que hem de centrar l'aprenentatge en l'alumne, i quan diem en l'alumne o l'alumnat volem dir en tots i en cadascun d'ells. Això és importantíssim per al sistema educatiu català, entendre que tots els alumnes han d'aprendre, cadascun d'ells, doncs, té dret a aprendre en les millors condicions possibles. Això significa que si tots aprenen, tots han de tenir també uns centres que tinguin les millors condicions possibles, i això se sosté, d'acord amb la LEC, amb una profunda reforma estructural. Nosaltres estem immersos en aquesta profunda reforma estructural que es va iniciar amb un mandat parlamentari el 2009 i que els diferents governs, doncs, l'estan enduent a terme. Si el focus és l'alumne, si el centre és l'alumne, doncs hi ha tres grans eixos que ens fan pilotar aquesta profunda reforma estructural, que són, evidentment, l'autonomia, la direcció professional i l'avaluació. L'avaluació, que és això que ara nosaltres d'alguna manera volem tractar amb aquests dos grans especialistes que tenim aquí al costat. I sobre tres principis, no?, que ens han de fer que realment tots aquests alumnes puguin aprendre, que són els principis de la cohesió, de l'equitat i l'excel·lència. Aquest seria el primer aspecte. El segon aspecte és que l'administració, perquè això són diners públics, l'administració ha de conèixer realment que les seves actuacions, els seus programes, s'ajusten a uns principis i unes finalitats. Per tant, fins i tot si tornem a la LEC en un moment, en el preàmbul de la LEC, especifica claríssimament que cal, fixeu-vos, diu, cal implantar l'avaluació en el conjunt del sistema educatiu per conèixer el funcionament i els resultats del sistema. Cal implantar. Per tant, aquesta implantació és un procés que durarà temps, perquè vol dir que la cultura de l'avaluació realment no formava part del nostre sistema educatiu. El tercer aspecte, que va íntimament lligat a l'autonomia i al retiment de comptes, perquè és evidentment
és evident que el que necessitem és que els resultats d'aquesta avaluació es posin a disposició dels centres i que els centres puguin prendre decisions, o sigui, la informació els ha de proporcionar una sèrie d'evidències, una sèrie d'indicadors que puguin prendre decisions doncs, en bàsicament 4 aspectes, no? Un és una informació socioeducativa del context que tenen, l'altre és una informació de si estan duent amb eficàcia els processos o procediments, l'altre és si els recursos que ha posat la societat a través de l'administració a la seva disposició es gestionen amb eficiència i l'últim és si realment el grau d'assoliment dels objectius s'ajusten a uns resultats. Doncs bé, per fer tot això nosaltres tenim aquí 2 experts al que els demanarem bàsicament això, que ens facilitin informació, mai més ben dit, no? Tant a nivell macro, és a dir, que ens puguin indicar si no tan sols si la implantació de les actuacions o els programes de l'administració del Departament d'Ensenyament són adequats, sinó si l'impacte és positiu. Perquè moltes vegades només avaluem la implementació i en canvi no avaluem l'impacte. I l'altre, a nivell meso i micro, a nivell de centre i d'aula, si realment tenim evidències clares, tenim indicadors, hem pogut elaborar uns indicadors perfectament fiables sobre si l'adquisició de coneixements i de competències de l'alumnat, tant cognitives com socioeducatives, són les correctes. Si, des del seu punt de vista, per exemple, com a directors, hi ha eficàcia en el lideratge pedagògic que han de dur a terme els directors, realment, de tot el conjunt de responsabilitats, està molt clar que el lideratge pedagògic és essencial, no? Aquests directors han de posar l'organització i han de posar la gestió dels recursos al servei de la pedagogia, al servei del lideratge pedagògic, i l'altre és si els equips docents doncs, modulen la seva pràctica, la seva pròpia pràctica docent, de tal manera que les seves actuacions es cohesionen en una sola direcció, que és l'adequada. Per poder fer tot això, doncs, us presento els 2 debatents d'avui. El Miquel Àngel Alegre és doctor en Sociologia per la Universitat Autònoma de Barcelona, fou director del grup de recerca i equitat, IGOP UAB, i en l'actualitat és analista Evalua, que com sabeu és l'Institut Català d'Avaluació de Polítiques Públiques. Està especialment interessat en l'avaluació de polítiques i programes amb voluntat d'incidir en l'àmbit educatiu. Per tant, tenim un gran expert, no tan sols en avaluació, sinó en avaluació de l'àmbit educatiu. Ha dirigit i participat en projectes de recerca competitiva i aplicada adreçats a l'estudi de les polítiques i de les desigualtats educatives. Ha publicat en revistes d'impacte nacionals i internacionals i és autor i coautor de diverses monografies sobre els àmbits d'estudis assenyalats. El Josep Maria Esteve és el director de l'Institut Escola, Jacint Verdaguer de Sant Sadurní d'Anoia. Abans de l'Institut Escola, que en realitat és la fusió, resultant de la fusió d'una escola i d'un institut, que estaven tocant, paret per paret. En tenim molts, d'aquests centres. Jo aprofito la falca per dir tots aquests centres que estan per paret, passaria alguna cosa que els féssim instituts d'escola? Doncs, en total té una experiència directiva de 24 anys i llavors, ja que parlem de premis, no? I que aquí és una entitat que concedeix premis, doncs a mi em fa molta patxoca poder dir els premis que com a director ha obtingut el seu centre. Premi Nacional de Catalunya, Premi Marta Mata de l'Estat, Premi als millors materials digitals del CNIC, que és l'Institut Nacional, ara es diu Institut Nacional de Tecnologies Educatives i de Formació del Professorat, i evidentment 2 premis del Cercle d'Economia d'Ensenyament. Va ser segon i primer premi pel que fa a aquesta casa en el Premi d'Ensenyament. El debat serà entre ells 2, jo bàsicament escoltaré. No hem parlat abans, no volem que parli un i després parli l'altre, sinó que realment es llencin a parlar perquè després vosaltres hi pugueu intervenir, però sí que és cert que els he preparat una mica de guió perquè puguin anar conduint aquest debat sobre 2 preguntes i 2 consideracions. I les preguntes jo crec que són molt rellevants i les consideracions encara ho poden ser més.
La primera pregunta que els hi vaig demanar que contestessin, no? I per tant no els deixaré de fugir, és què funciona i què no funciona, què és eficaç o eficient en el conjunt del sistema educatiu, en els centres i en les aules. La segona és què ens cal per tal que els docents i directors puguin construir indicadors que els dotin amb evidències que allò que volen que passi, passa. O el que és el mateix, si l'alumnat aprèn el que pertoca tant a nivell de competències cognitives com socioemocionals. I abusant de la seva opinió, doncs, dues consideracions més particulars. Una és l'avaluació, que evidentment sempre ha de tenir un caràcter formatiu per la millora de la pràctica docent, ha de tenir també conseqüències en la carrera professional. I quan diem carrera professional diem incentius econòmics, diem incentius de mèrit, diem mecanismes de suport, remoció o modificació de plantilles. I l'altre és, rellegint la LEC, no? L'apartat 184.1, que ens donaria molt de joc, doncs, o fins i tot mirant el que ens estableix la llei de transparència, les dades que s'obtinguin de les activitats i resultats provinents de l'acció avaluadora dels organismes públics haurien de ser transparents i d'informació pública per a les famílies del centre o les famílies que hi vulguin accedir. Doncs bé, aquí ho teniu. Josep Maria i Miquel Àngel, endavant i comencem. No sé, jo veig que han posat el llistó molt alt i jo em sento una miqueta com la formigueta aquella que al final acaba d'acomiadant perquè s'han de pagar els sous dels grans directius, no? I en definitiva l'avaluació la veig des d'aquesta perspectiva. Tota Europa està parlant en aquests moments de com ha de ser l'avaluació i a mi el Carles aquí m'ha presentat com a expert. Dic, què faig jo aquí? La cosa més complexa que hi ha en el sistema educatiu, que és treure evidències dels resultats i de la millora del sistema en un període en el que els canvis són brutals, res s'assembla al que fa 20 anys. Parlar de com ha de ser l'avaluació d'aquest futur tan incert, que voleu que us digui, la Coral parlava abans, diu, ara escoltarem, diu, no sé què escoltareu, més del que vosaltres ja heu presentat i que realment són les evidències les útils, com s'avaluen els valors, com s'avalua la tasca que feu, com s'avalua les experiències que han presentat d'inclusió, com s'avalua això dins d'un marc del sistema educatiu. No sé si el Miquel Àngel tindrà alguna fórmula. Jo us puc en el fons comentar el que passa a l'aula, que no serà gran cosa més del que aquí s'ha exposat, però clar, estem parlant de l'avaluació del sistema, de com s'han d'avaluar els centres, de com aquests centres fan un procés de millora. Avaluem els alumnes, avaluem els docents, avaluem l'estructura, avaluem els projectes, com tot això en definitiva, sense perdre de vista la formigueta, que són els nostres alumnes, que són els que han de millorar, tenim evidències certes de que cada un d'ells, no de tots, cada un d'ells va progressant. Se'm fa molt difícil donar alternatives. Suposo que amb el debat aniran sortint cosetes que tots podrem anar aplicant, però d'entrada m'agradaria deixar ben clar que expert, allò que es diu expert, no sé si em puc considerar com a tal. No perquè jo me'n consideri, simplement el que jo volia dir per començar és que tenia la sensació mentre anava llegint les preguntes i els plantejaments inicials és que estan plantejant la carta als Reis, diguem, un mes abans. I una consideració inicial que també potser té a veure amb aquesta idea de que avaluar potser no és tan fàcil de vegades com ens pensem, o com a mínim intentar avaluar de forma rigorosa, de forma correcta, i és que efectivament hi ha molts exercicis d'avaluació i alguns és cert que alguns són més fàcils, més immediats de fer,
quan per exemple volem seguir alguns determinats processos amb 2 o 3 indicadors d'implementació, de veure si l'actuació es fa, no es fa, la gent està contenta, no està contenta. Això té una complicació relativa. O si volem seguir alguns processos d'aprenentatge, algunes competències d'alguns alumnes, tenim uns tests, tenim unes proves de competències, ho podem anar-ho seguint longitudinalment. El que de vegades no és tan fàcil de fer és crec que aquest exercici que ens demanava el Carles, que és dir en quina mesura, d'alguna manera, totes aquestes evolucions de com els hi va als nanos són conseqüència d'accions que puguem fer des dels centres, des de l'aula, des del sistema. És a dir, la intervenció educativa quin impacte té en els processos d'aprenentatge dels alumnes i que això després es pot veure reflectit en com evolucionen en els seus nivells de competències en les diferents àrees curriculars, o si mai arribem a tenir alguna mesura que ens convenci sobre habilitats socials, habilitats emocionals, resiliència, empatia, tot plegat, doncs si les evolucions que poguéssim veure en aquests indicadors tenen alguna cosa a veure, són conseqüència de determinades intervencions. Aquesta idea de l'avaluació de l'efectivitat, de l'avaluació de l'impacte de les polítiques o de la intervenció. Jo crec que aquest segurament és l'exercici més complex, més apassionant al mateix temps i que al final del dia és el que ens pot aportar més elements per reflexionar sobre què ens ha funcionat, què no ens ha funcionat. D'alguna manera, quan parlem o quan pensem, almenys el xip que jo tinc posat mentalment és que quan parlem de si les coses funcionen o no funcionen, la pregunta que ens formulaves a l'inici, funcionen o no funcionen en funció, des del meu punt de vista, de si aconsegueixen els objectius de canvi que s'havien marcat. És a dir, un programa no necessàriament funciona perquè porti molts anys en funcionament o perquè tothom estigui molt content amb aquell programa, tant els pares com els profes, o perquè hi hagi un sentiment o una intuïció que allò està promovent canvis. Tot això és important, però per dir que el programa funciona, des del meu punt de vista cal alguna cosa més. I després podem parlar de com això es pot intentar mesurar, quina mena d'indicadors, però com a mínim aquesta reflexió inicial. Bé, el Carles ens plantejava què funciona i què no funciona en els centres, no? I si ho relacionem amb l'avaluació, històricament l'avaluació sempre s'ha entès com posar una nota, no? La superació d'unes proves. Això està molt arraigat amb el sistema educatiu. I quan fa anys es va plantejar d'avaluar la tasca docent, tothom es va espantar. No, això no pot ser. Per què? Perquè la gent té el seu ADN que el que farà aquesta avaluació és el mateix que ells fan amb els seus alumnes. És una fiscalització. No? I si realment no canviem aquesta visió de l'avaluació com un sistema de millora i no com un sistema que posa una nota i que fiscalitza i que diu doncs tu has suspès o tu has aprovat, no serà difícil en el nostre sistema implantar un model d'avaluació formadora que tregui evidències en les quals et puguin ajudar a millorar la teva acció diària. No? Molts dels centres en què compartim a la xarxa, molts dels centres de la N21, una de les coses que tenim en comú, en teoria, perquè la praxis és molt més complexa de fer, és que l'avaluació és un mitjà de millora, no un mitjà per aprovar o suspendre. Una de les pel·lícules que darrerament han passat amb la xarxa de l'N21 es veu clarament un alumne que es planteja un repte i que al final no l'acaba superant amb la data predeterminada, però que no passa res, perquè aquell alumne dedica tot l'estiu a superar-se en equip, a aconseguir l'objectiu que no havia aconseguit amb una data que es havia proposat, i al final acaba fent un projecte meravellós. No? El sistema tradicional que fa és en un moment determinat tu no saps allò, tu no passes. No? Aquesta frustració que a vegades el fet de no acceptar l'error com un mitjà de millora
fa que molts dels nostres alumnes en un determinat moment tirin la tovallola i que l'escola per ells sigui més un drama que no pas una oportunitat a la vida, no? I un dels objectius que ha de tenir el centre és que els nostres alumnes mai tirin, sempre tinguin ganes de continuar estudiant. I aquest seria un bon indicador, que ja està inclòs, no? Dintre del, fins i tot consensuat amb la Unió Europea, que diu que el fracàs escolar ja no s'esdevé tant com aquells que aproven o suspenen, sinó com aquells que no continuen estudiant al final de l'escolarització. Aquest és un bon indicador. Vol dir que aquell nen no ha tingut absentisme, que té ganes d'aprendre, que té ganes de continuar, no? Però posar un mateix llistó a tots i tallar les sales en un moment determinat, un alumne pot tenir una habilitat impressionant, però com que no és la que toca, ha suspès tot. No, aquell nen se li talla les sales quan pot ser un gran fuster, un gran mecànic, un gran Messi, un gran pintor, un gran artista, un gran actor, no? I no es té en compte això perquè ha suspès la llengua, no? Des del punt de vista de l'avaluació hauríem de tenir en compte més les competències personals, més que no pas un llistó que tothom ha de superar. No sé, per anar tirant. Sí, és cert que l'avaluació en general diguem que ens parla d'una situació una mica paradoxal, i és que tothom la veu molt necessària però al mateix temps té molt mala premsa en aquest sentit, no? Jo diria a la pràctica tot plegat va d'intentar generar aquells instruments de mesura, aquells indicadors que realment estiguin alineats amb els objectius que ens estem plantejant. Jo crec que si això ho aconseguim, l'avaluació de cop i volta tindrà sentit i deixarà de tenir mala premsa, per entendre'ns, no? Ha d'estar clarament alineat, diguem, els indicadors que, diguem, comencem a definir amb allò que volem aconseguir. Jo no sé si 250 indicadors de procés són molts o són pocs, és a dir, a mi em sembla que són molts, però si tots ells estan clarament, una mica apel·lant el que deies, però si tots ells estan clarament alineats amb uns objectius, amb uns processos, són de fàcil càlcul, etc, xapó. Jo tinc la sensació, perquè d'alguna manera conec la cuina més de la secundària probablement que de la primària, que hi ha molts indicadors que es farten d'omplir des dels centres que són inútils, és a dir, que no aporten res més que maldecaps a la gent que els ha d'omplir. Llavors un s'imagina, hi hauria possibilitat de sacsejar una miqueta això, al mateix nivell com estem sacsejant els currículums i els continguts i els plantejaments, hi hauria possibilitat de sacsejar això i dir, doncs quedem-nos amb els indicadors, diguem, de procés d'aprenentatge que ens interessa recollir, perquè d'acord, algun hi ha d'haver, és a dir, algun indicador d'aprenentatge que posi en comparabilitat als diferents alumnes, amb els diferents centres, que tingui un component objectiu, extern, que sigui una mica l'estil de les proves de competència. Llavors pensem si els continguts d'aquestes proves són els que han de ser o els hauríem de canviar, però l'estil d'aquest indicador n'hi ha d'haver d'aquests. Però tampoc potser tants com ara mateix en tenim, no ho sé, plantegem-nos-ho. I després hi ha un altre perfil d'indicadors que continuen tenint sentit, i són aquells que potser és una mica contradictori en els termes, però que parteixen d'una base com més subjectiva, és a dir, són aquells indicadors que d'alguna manera són valorats pel mateix professorat, que d'alguna manera creu convenient posar el focus en un determinat estil d'aprenentatge o en un determinat projecte i vol tenir algunes indicacions, alguns indicadors, per tant, de com s'està duent a terme. Llavors uns qüestionaris, unes rúbriques, tot això que ja ho sabem. Alguns indicadors de procediment, d'implementació, de logística, d'organització, alguns d'aquests segurament als centres us acabareu menjant perquè no hi ha manera després de justificar segons quines coses, no? Però la sensació jo crec que aniria més en la línia d'alleugerir, simplificar una mica, seguint la mateixa lògica que parlem jo cada cop que sento parlar als pedagogs sobre els currículums.
innovem, però no continuem acumulant, i ara una altra peça de currículum, i ara una altra assignatura, i ara una altra cosa. No? Anem removent també el que ara mateix tenim. Doncs el mateix pel que fa als sistemes d'informació i als indicadors. Com que després, si no, el Carles em picarà el crostó, hem defugit clarament parlar de què funciona i què no funciona i volia donar algunes indicacions, ni que fos sobre això, molt ràpidament, no sé si vols. El tema és que sabem de programes que funcionen i tenen impacte i programes que no funcionen i no acostumen a tenir tant d'impacte. Ho sabem, pensant en aquests termes, impacte sobre els progressos educatius, competencials, cognitius, no cognitius dels alumnes. El problema és que no ho sabem pels programes a casa nostra. És a dir, en general, el que tenim com a evidència de programes que són efectius és una evidència que ens ve d'altres països on s'ha avaluat de forma rigorosa l'impacte d'unes determinades intervencions o d'unes altres. I aquesta és una evidència que la tenim recollida en diferents repositoris. El WhatWorks Clearinghouse als Estats Units, per exemple, o l'Education Endowment Foundation, van recopilant tot un seguit d'informació sobre línies d'intervenció que allà on s'han avaluat, on s'han implementat i s'han avaluat de forma rigorosa, funcionen més o menys, millor o pitjor, per alguns alumnes millor, per d'altres pitjor, etc. 4 pinzellades molt a l'engròs sobre això. Doncs, què ens diu aquesta evidència recollida? Alguns exemples, doncs, hi ha alguns programes que ja sabem que tenen mala perspectiva de funcionament. És a dir, la pràctica de fer repetir l'alumnat, en general, allà on s'ha avaluat, no aporta massa, és a dir, no acostuma a ser una pràctica d'impacte positiu. O el fet de separar els alumnes en funció del nivell de forma estable, els agrupaments estables de nivell, això tampoc acostuma a ajudar massa als alumnes que es queden en general en els nivells més baixos. Després hi ha tot un altre seguit de programes que ni sí ni no, és a dir, o no tenen un impacte clar o hi ha molta variació segons com s'apliqui. Un exemple clàssic és el dels incentius al professorat, és a dir, els programes que passen per donar bonus econòmics al professor que sembla que aconsegueix que els alumnes rendeixin millor, això té algun impacte positiu? Doncs depèn, en alguns contextos ha donat positiu, en d'altres nul, en d'altres negatius, hi ha molta variació aquí. I en canvi tenim tot un altre recull d'evidències que ens diuen que hi ha altres programes que d'alguna manera tots tenen aquest tret comú de treballar en base als centres d'interès dels alumnes i de l'aprenentatge significatiu, no? Tot el que té a veure amb l'aprenentatge cooperatiu, amb les tutories entre iguals, l'aprenentatge motivacional, és a dir, tot això, les qüestions més socioemocionals, tot això hi ha evidència de que són programes que acostumen a funcionar. Però jo el però que poso sempre en aquest sentit és que ens quedem una mica mitges, perquè aquesta evidència no la tenim per casa nostra. La tenim per als Estats Units, per Anglaterra, ens ajuda perquè és una peça d'informació que ens assuma, si som positivistes en un sentit científic, jo almenys ho soc, crec que això ja val per alguna cosa, és millor que res. Però ens falta alguna cosa més. Nosaltres des d'una petita falca també en aquest sentit, des d'Ivalua, la Fundació Jaume Bofill, amb el suport de l'Educaixa, doncs estem tirant una publicació, estem duent a terme una publicació que en diem què funciona en educació, que el que fem és intentar recopilar, estratègicament part d'aquesta evidència sobre intervencions que ens són properes, empaquetar-les amb uns articles i generar uns seminaris i uns events oberts per debatre sobre això, intentant fer aquesta translació de això que trobem al món, si ho haguéssim d'aterrar a casa nostra i pensar-ho en clau d'extrapolabilitat aquí, com ho hauríem de fer. Però continua sent insuficient. El que d'alguna manera jo apostaria és per avaluar en termes d'impacte, d'efectivitat, de si això funciona o no, això mateix però a casa nostra, que ho fem molt poquet. Estem molt més acostumats a veure si la gent està contenta amb els processos, a veure si els processos s'acompleixen o no s'acompleixen, a omplir indicadors de quan ens hem gastat, aquests actors, no sé, però de rendiment final, d'eficàcia final de les actuacions, tenim poca cultura de treball en aquesta lògica. Jo coincideixo plenament amb el Miquel Àngel. Hi ha qüestions que realment a nivell de països que treuen bons resultats amb aquestes proves que es fan sobretot les PISA, i que hi ha indicadors que et diuen per què treuen bon resultat, no? Hi ha petits indicadors.
a part dels contextos socials, dels contextos de participació, de veure l'educació des d'un punt de vista molt més global que no pas només des de la pròpia escola. Però jo sempre m'he plantejat, els nostres alumnes són pitjors que els finesos? Tenen algun gen que els privi de treure els resultats que poden treure ells o de qualsevol altre que treguin bon resultat? No tenen per què ser els finesos. Jo penso que és una mica l'organització i les qüestions aquelles que són bàsiques, que a vegades queden invisibles, no? I que aquí hi ha hagut dues mostres en els que ens han precedit ara explicant els seus projectes. Un és l'heterogeneïtat, ho comentava el Miquel Àngel. Els països que treuen millors resultats són països que l'heterogeneïtat es dona de per si, d'una manera natural, no? Mentre que al nostre país jo conec molts centres que el que fan és homogeneitzar els cursos, no? El nivell A, el nivell B i el nivell C, no? Els hi han dit de tots els noms, però tothom sap que és el dels savis, els de no sé què, els dels tontos. De tal manera que això, que és una comoditat pel docent, no és un avantatge per l'alumne, perquè els models que comparteixen els desastrosos, entre cometes, aquells que no serveixen per res, no? Aquells que no poden aportar res, això és cert, no? Abans hem vist una mostra que tothom pot aportar moltes coses de si, no? Trenques l'oportunitat de que puguin compartir. Un altre aspecte molt important és l'acompanyament. Hem vist també un exemple. Quan tu planteges amb un alumne un repte i aquest es compromet a un repte i quan ell diu jo ja penso que estic preparat per aquest repte, aviam, posa'm a prova, això fa que tothom vagi millorant. Però aquí hi ha una gran diferència entre el que ha aconseguit la medicina i el que encara està per plantejar l'educació, que la medicina ha personalitzat l'atenció individualitzada, mentre que l'educació entra en una classe i explica tots el mateix i tots han de fer el mateix en el mateix moment, amb el mateix ritme, amb els mateixos recursos i sense que ningú pugui opinar, no? L'educació ha d'arribar a la personalització de l'aprenentatge de tal manera que, de la mateixa manera que ha arribat la medicina, no? Una altra cosa que també millora l'aprenentatge és la cooperació, que té a veure també amb la primera, amb la heterogeneïtat. Compartir el que saps en equip s'ha demostrat que realment s'aprèn molt més, no? Però sembla ser que les evidències d'aprenentatge amb l'educació, les evidències científiques, les coses demostrables, ningú s'ho creu, no? Tornem a fer el paral·lelisme amb medicina. Si avui en dia es descobreix una vacuna contra la sida, demà mateix tothom l'aplica arreu del món. Mentre que amb educació tots els avenços, tots els descobriments científics passen completament desapercebuts. Ens falta, i seguim fent el mateix, no? L'altre dia escoltàvem al TV3 un fragment del Tonucci que parlava, diu, quan jo arribo a l'aula, diu, com que no m'han preparat per resoldre les persones que tinc allà davant, què faig? Reprodueixo el de sempre. I això el nostre sistema ho fa de manera constant, no? Hauríem d'avaluar què es fa a l'aula, més que no pas els aprenentatges. Evidentment que s'han d'avaluar els aprenentatges que tindran, perquè en definitiva el que volem és millorar els aprenentatges dels nostres alumnes, però per arribar a la millora dels aprenentatges d'aquests alumnes hem de canviar les estructures de dinàmiques de les aules, i un primer pas possiblement seria analitzar què passa en aquells centres, què passa en aquelles aules, què passa amb la formació del nostre professorat, que és clau per poder transformar i millorar l'aprenentatge dels nostres alumnes, no? És a dir, que tenim força reptes amb educació per poder canviar, però no poden estar contínuament ofegats per la burocràcia que no ens permeten en aquest moment de canvi investigar quins són els mecanismes per poder portar els canvis a l'aula. I jo us ho dic com a director, i suposo que compartit per molts dels directors que estem aquí, una de les coses que més ens apassiona és el lideratge pedagògic, i possiblement és el que podem dedicar menys temps, perquè tot l'altre t'acaba ofegant el dia a dia, i hem de crear indicadors clars per poder després dedicar temps a la millora, però no podem dedicar només a fer la radiografia de manera constant.
no? L'anàlisi, la recerca de recursos, d'aplicacions, de nous mètodes, d'equivocar-nos per poder rectificar, no hi ha temps. Us ho ben asseguro. Sé que és una constant i una queixa constant en el sistema educatiu, però és una realitat. Mentre que la medicina, els metges se'n van a congressos completament pagats, comparteixen les experiències, els hi ensenyen nous mètodes, nosaltres aquest temps és inexistent. I a hores d'ara hauria d'estar a l'escola. Bueno, ja no sé si hauria d'estar dinant en aquests moments, però hauria d'estar al centre, que és el meu lloc, el lloc on em pertoqui, el lloc on disfruto i el lloc on experimento, no? I estic molt content de compartir aquí amb vosaltres, però quan vas al centre, tota la burocràcia t'acaba absorbint, i el temps per dedicar al lideratge pedagògic és poc. Aquest seria el que no funciona, mentre el que funciona ho ha comentat molt bé el Miquel Àngel ara fa un moment. Hi ha una qüestió que a mi sempre em preocupa quan vaig observant com s'estan fent les avaluacions. Nosaltres tenim 3 grans organismes avaluadors, no? Ivalua, el Consell Superior d'Avaluació o la Inspecció Educativa, no? Són les grans institucions que estan avaluant, no? Que per cert l'altre dia vaig entrar a la pàgina del Consell Superior d'Avaluació i em vaig al·lucinar realment de la gran informació, doncs, que ens proporcionen des del Consell Superior d'Avaluació de com està el sistema educatiu català, no? Que val la pena que si mai teniu una hora i no sabeu què fer, hi entreu, perquè hi disfrutareu de debò, no? Perquè arribeu a entendre tota una sèrie de qüestions, no? Però, per exemple, ho trobo a faltar amb la Inspecció d'Educació, que puguem accedir realment en què està succeint amb el centre segons la Inspecció d'Educació, no? A mi Ivalua no cal dir-ho perquè sí, aquests també ho publiquen tot, vull dir, no hi ha cap mena de problema, no? Vull dir, la qüestió és, jo crec que ara tenim, i em serveix això que ha dit abans el Josep Maria, tenim uns experts situats en la part, diguem-ne, macro, no? Potser una mica en la part meso, no? Que pertanyen a aquests 3 organismes. Però, en canvi, els experts que ens han de modificar en els centres, que són els directors i els mestres i professors, aquests no es consideren experts en l'avaluació, no? I llavors aquí tenim un problema evident, perquè si realment aquests directors i aquests professors fixen uns objectius, no? Alguns d'ells són molt rupturistes respecte a la metodologia clàssica, han de saber perfectament, perquè ells ho han de saber i les famílies també ho han de saber, doncs que els resultats que s'estan obtenint són els adients, no? Per tant, particularment a mi em comença a preocupar que podem tenir un desfasament entre uns grans experts fora del centre i uns molt pocs experts dins del centre, no? Llavors, per això els hi feia jo la segona pregunta de com ho fem perquè realment els que són els grans protagonistes del canvi, que són directors, mestres i professors, no? Doncs com ho fem perquè ells puguin realment tenir les eines necessàries per saber si allò que ha de passar està passant? Bueno, com a microexpert, jo diria que no ens han preparat en cap moment per crear uns indicadors d'avaluació. Ens han ensenyat a avaluar continguts, però l'aprenentatge és quelcom més complex que aprendre simplement un seguit de dates, de noms i de fets, entre altres coses necessàries pel dia a dia i per la cultura general i per estar en un sopar i parlar quelcom més que de Telecinco, no? Però nosaltres ens hem preparat per reproduir un sistema del segle passat, completament obsolet perquè el món ha canviat. I avaluem si l'alumne sap multiplicar o dividir. Però ja no arribem a avaluar si ho sap aplicar, no? I aleshores es dona aquella anècdota que sempre comento, que el nen arriba a casa amb un problema i diu: papa, he de multiplicar o dividir jo amb aquesta situació. Per què? Perquè hem perdut molt de temps en una cosa que és una mecànica i poc a la reflexió, al pensament, al raonament, a la lògica, a la descoberta, a la manipulació, a l'entendre, al fer significatiu tot allò que realment és essencial per anar construint el coneixement, no? Que en definitiva el coneixement el construïm nosaltres a partir de moltes informacions, no? I
nosaltres tenim, quan hem de crear els indicadors per poder desenvolupar el projecte derivat del projecte educatiu de centre i del projecte de direcció, tenim moltes dificultats en crear els indicadors perquè realment és una tasca molt complexa. I això que abordem des del 2005 creant indicadors, i quan els acabem de crear sempre tenim dubtes si realment són bons indicadors. Penso que ens falta experiència, realment, a tot el sistema, però el que sí que hem esbrinat és que els docents, per molts indicadors que tingui de centre, els indicadors que sí que hi dediquen temps són els indicadors de les competències bàsiques, a les proves de competències bàsiques. És a dir, com que hi ha aquesta prova que l'hem de superar, la meva tasca la dedico a la superació de les proves. I això és un mal endèmic amb el sistema educatiu. No és nou, no és pel naixement de les proves de competències bàsiques, sinó la por sempre a la selectivitat. Jo recordo una anècdota al País Basc quan estava presentant el projecte de centre y surt una persona entre 400 que pregunta, pero ¿estos están preparados para la prueba de selectividad? I el meu company que tenia al costat diu, este és el conseller. Dic, clar, des de l'administració, la preparació per les proves és la clau del sistema educatiu, però això modifica tota l'estructura del sistema educatiu, tota. I ningú fa el que li toca fer, sinó que tot es fa en funció d'aquesta prova final. Aquesta por a la prova final, que la tenen els pares, la tenen els docents, la té tot el sistema, costa de trencar. Només aquells centres que són realment valents, trenquen estructures i al final també superen les proves, se'ls hi tolera. Però jo conec centres que fan autèntiques meravelles, que s'hi deixen la pell i que potser amb les proves de competències bàsiques no treuen tan bon resultat. I aquests centres estan senyalats. Ho veieu? Què passa? Aleshores, el que marca el sistema és el que fa la gent. I aleshores, si marquéssim coses més àmplies i donéssim una tranquil·litat, potser la gent faria coses amb més tranquil·litat i millor. Perquè això de voler fer una cosa, però com que tinc l'altra al costat, mai saps el que fas, al final acabes fent-ho tot malament. Evidentment que hi han d'haver unes proves perquè el sistema s'avaluï i veure si realment la societat, aquests alumnes estaran preparats per enfrontar-se a la vida, evidentment. Però com fer-ho, aquest és el repte. No ho sé. Una idea que sempre defenso, també quan intentem des d'Ivalua transmetre aquesta bona nova de l'avaluació allà on ens movem, és aquesta idea de que l'avaluació és una tasca artesanal, és a dir, no hi ha un mateix remei per a qualsevol programa i que puguem estandarditzar com a xorissos. Doncs a tu t'interessa una avaluació d'aquestes característiques amb aquests indicadors i costa tant, és a dir, la idea no és aquesta. El que fa que un indicador sigui un bon indicador és que tu puguis dir que és conseqüència d'una pregunta inicial, que és què vull saber, què és rellevant saber. Des del punt de vista d'un programa que jo vull tastar i vull pilotar perquè hi ha una teoria del canvi molt potent i perquè tinc una certa evidència que funciona en els contextos, vull pilotar. Quins són els indicadors que s'alineen amb els objectius d'aquell programa i que em faran dir el que realment per mi és la clau de l'èxit del programa, d'acord? Clar, això és molt naïf perquè podem estar amb aquesta idea d'anar generant des de la innovació i des de l'autonomia, que també és un altre tema que aquí encaixa molt clarament, podem estar pensant a diferents maneres d'intervenir, diferents accions didàctiques que trenquin, més o menys disruptives, a treball entre grups d'edats diferents, a padrins, entre grups, tutories entre iguals, no sé, blended learnings, històries. Vull tastar-ho, però com a clau de l'èxit d'aquests programes no em serveix allò pel qual està preguntant les competències bàsiques. Aquí podem generar una determinada tensió. La lluita és, d'una banda, a no deixar perdre aquest espai
que des de dins de l'autonomia i la innovació ens permet pensar en programes innovadors o en programes que volem tastar, perquè de vegades és això, anomenem programes innovadors, programes que es porten fent des de fa no sé quants anys. L'altre dia llegien també un titular del diari vinculat a la moguda aquesta de les escoles 21. Diu, és que estem fent programes innovadors que fa dècades que estan tastats, doncs segurament aquí hi ha alguna cosa que no. La idea és, no deixem perdre aquest espai, que és valuosíssim, és molt enriquidor, per tant tots aquests projectes, aquestes xarxes han de continuar existint i s'han de potenciar amb un horitzó, que és a dir, volem aconseguir aquests objectius. Per nosaltres el que és rellevant aconseguir a través d'aquestes actuacions és això, això i això, i llavors veurem com ho mesurem, és a dir, quin indicador ens inventem, si ha de ser un indicador que ja el tenim, si l'hem de construir de nou, si l'hem de monitoritzar també amb tècniques noves o potser ens serveixen alguns qüestionaris que puguem tenir més o menys homologats. Valorem-ho això. Per tant, no deixar perdre aquest espai i intentar contaminar, ja sé que això és molt fàcil de dir des de la meva posició, intentar contaminar aquells espais que ja estan predefinits per portar-los cap al terreny d'allò rellevant. Segurament és difícil contaminar la prova de selectivitat, però potser contaminar la prova, contaminar en el sentit positiu em refereixo, les proves de competències que es van fent, les proves diagnòstiques, anar-los donant un aire diferent que incorpori aquells aprenentatges que tots vosaltres sabeu que són ara mateix els rellevants. Els que et marquen les rellevants no perquè algú hagi tingut la il·luminació de anem a fer alumnes més autònoms, més resilients i més compromesos amb el medi ambient. No és només això, és que aquestes competències donen oportunitats en el progrés educatiu, laboral, social d'aquests alumnes en el futur. Intentar contaminar aquests altres espais, i això ja et dic que ho dic amb tota l'alegria de no ser docent i de no haver-me-les de treballar amb aquest dia a dia, clar. Només un matís, Miquel Àngel, el que se'ns fa difícil en moltes ocasions des del centre és lligar els indicadors propis amb els indicadors externs. Aquesta és la gran dificultat. Aquesta interferència a vegades de creus que has d'anar per aquí, però també has de superar allò, perquè si no, aquesta dicotímia que sempre tens és el principal problema que ens trobem tots. Suposo perquè tots estem investigant sobre com ha de ser l'avaluació del segle XXI, com s'han de crear els indicadors que no interfereixin amb les dinàmiques dels centres, però que alhora siguin uns indicadors de que realment en aquell centre es fa completament diferent que el centre del costat, però que la gent va progressant, no? Jo penso que estem en moments d'investigació, d'errors, d'assajos, de proves, completament d'acord amb el que comentes. Jo amb això que deia abans el president Quatre Cases, diu, vosaltres viureu coses que jo no viuré o no pensava que es viurien. Jo abans els explicava una que jo no pensava mai que podria passar en el meu país, no? Que és, jo soc de la primera promoció de COU, l'any 72. La primera promoció de COU no va fer la selectivitat, i em sembla que la segona tampoc, però a partir de llavors, a partir del 74 o el 75, es van començar a fer la selectivitat. Doncs durant 40 anys hi ha hagut manifestacions d'estudiants dient que no volien la selectivitat, fins aquest any, que han sortit dient que sí que la volen. Amb la qual cosa realment és allò que deia abans el Miquel Àngel, que de vegades això també ens sorprèn una mica de l'Escola Nova 21, de si això ja es feia a començaments de segle, com és que no es continua fent. Vull dir, són aquelles qüestions, aquestes contradiccions. Hauríem d'anar acabant, però ens queden dues consideracions, perquè jo penso que val la pena que el públic pugueu aportar les preguntes que cregueu oportunes. Les dues consideracions és, i no us les deixo de fugir, és l'avaluació de la professió docent ha de tenir conseqüències, evidentment que és formativa i és per la millora, però ha de tenir conseqüències professionals. I l'altre és, amb diners públics, les famílies tenen dret a conèixer les avaluacions que fan organismes públics respecte dels centres o respecte del professorat? Mireu, l'avaluació dels docents és la clau, perquè si l'avaluació l'entenem des del punt de vista d'avaluació formadora, aquella que acompanya, aquella que ajuda, aquella que està al costat de i que dona recursos per millorar, és imprescindible. El problema està en que portem 25 anys fent cursos de formació pels sexennis. I que
Bueno, tots sabem de què parlem. Vull dir que jo, que he sigut formador durant molts anys, a mi em venien els cursos i dius, escolta, avui deixa'm firmar perquè avui no em puc quedar. Bueno, no et quedis, no, però no firmis. Però això s'ha esdevingut una realitat, no? I el que pretenia ser una bona conseqüència, t'has format, doncs necessites, o sigui, tens un privilegi, pots concursar i pots tenir, doncs ha esdevingut una eina que ha fet més mal que bé, no? També hauríem de crear indicadors de com avaluem els bons professionals, perquè realment tots sabem que en els centres educatius, sobretot, bueno, m'imagino que passa a tot arreu, no? Que hi ha la gent que treballa moltíssim i la gent que fa el de sempre, però al final de mes cobren el mateix, no? I això, quan es mira des de baix, que cobrin diferent es veu injust, però quan es mira des de dalt també ho és, perquè hi ha gent que es trenca les banyes i que dedica la vida, no? Jo penso que sí que hauria de tenir una certa conseqüència, perquè la qualitat sempre es valora, no? Es valora en tota la vida. Com? Sé que se'n parla, amb l'Alex s'havia parlat que tinguessin doncs, un sobresou, que tinguessin certes... Però, clar, hi ha les reticències del sistema, de tots. Es fa difícil. Jo penso que sí. Home, jo coincideixo amb aquest punt de partida en el sentit de dir que la idea de recompensar o de reconèixer, fins i tot també en el pla econòmic salarial, la feina ben feta, l'esforç, doncs és una idea que a mi no em desagrada. Compensar aquests valors per sobre de la mera antiguitat. És una idea que no em desagrada. L'altra cosa és això a la pràctica com es defineix, no? Llavors, aquí hi ha moltes maneres d'entendre què és rellevant des del punt de vista de la valoració de l'avaluació d'un professorat. Hi ha tota la part més d'inputs, no? Que seria doncs, anem a premiar el fet que el professorat participa de cursos de formació o treballa amb les famílies o hagi ocupat càrrecs, és a dir, coses que el professorat fa i que controla, per dir-ho així, o es poden premiar outputs, que seria en general aquella idea de en funció dels resultats dels teus alumnes o dels alumnes del teu centre tu tindràs un bonus o no el tindràs, d'acord? Llavors, aquesta segona idea, que és el pagament per resultats, no? que és molt polèmica i en altres països doncs, es porta molt de temps treballant-hi per trobar alguna mesura que sigui, diguem, de justícia per veure quin és el valor afegit del professorat en els resultats d'uns alumnes. En el nostre context jo la veig complicada quan es pensa en esquemes individuals, si més no. És a dir, justament en un context on estem parlant de trencar aquesta lògica unidireccional d'un professor amb el seu alumnat, diguem, durant tot l'horari, curs rere curs, etc., sinó que és tot molt més cooperatiu, molt més flexible, etc. Tractar d'aïllar l'efecte net que pot tenir una acció d'un professorat sobre els resultats dels seus alumnes, metodològicament, ja no parlo en el pla més polític, metodològicament no pot ser mai una mesura robusta. Si es pot parlar en termes del valor afegit a nivell de centre, és a dir, algun esquema de bonificació econòmic basat en el que aconsegueix el centre o equips docents més sencers, que això d'alguna manera, tornant al tema més metodològic, sí que seria d'alguna manera treballable, no? Tu tens un seguit d'escoles i llavors tens per les característiques de la teva escola o del teu curs, etc., de tu podríem esperar que els teus alumnes tinguessin aquests resultats i en canvi estàs per sobre o estàs per sota. Bueno, la idea del valor afegit. A nivell de centre, a nivell d'esquema de bonificació o d'incentiu econòmic a nivell de centre, jo aquí podríem parlar-ne. No em semblaria una bestiesa i crec que metodològicament es pot treballar. Però després hi ha tot aquell altre ventall d'incentius o de bonificacions que no són estrictament monetàries i que crec que segurament les hem explorat poc i que tenen a veure amb premis com aquests, que també hi ha la part econòmica però amb diferents distincions, o amb la possibilitat doncs,
que els mestres participin en recerca o que facin formació o que vagin a congressos o que hi ha tot un altre seguit de possibles estímuls més enllà del monetari, que sí que incorpora una atenció que segurament és complicada, que també caldria investigar. I l'última consideració és: aquesta informació dels organismes ha de tenir accés a les famílies, a les famílies que hi volen anar, a les que ja hi són? Es fa molt difícil respondre a aquesta pregunta. Jo sempre soc partidari de que la transparència és la clau perquè la gent prengui decisions, no? Però els centres que estan innovant, que estan fent coses per la millora dels seus nois i joves, són centres socialment ben vistos? No sempre. De tal manera que en una societat culta, preparada, objectiva, bueno, un paraís terrenal, no? La publicitat dels resultats que tu et vas proposar i el que has tret seria, perdó, deixeu-m'ho dir d'una altra manera, si el que s'ha de publicitar són els resultats que tu et plantejaves i els que has tret, sí. Si són uns resultats comparatius amb altres centres, aquí tinc els meus dubtes. Perquè els pares, que en teoria tenen dret a triar escola, a la praxis tots sabem que això no és possible, però és un dret, els pares que trien aquella escola saben que van a aquella escola que té uns objectius a assolir. Si els objectius a assolir s'assoleixen, això s'han de fer públics, i si no s'assoleixen també s'han de dir per què no s'han assolit. Però no té res a veure amb els objectius de l'escola del costat. Ara bé, si volem fer un llistó igual per tothom, en aquell que diu tota la societat catalana ha de tenir aquest llistó tots, us imagineu l'escola de la mina si els aconseguirà? Possible, no? Tal manera que aleshores sempre es discriminaran escoles. Penso que publicitar els objectius proposats i els assolits, sí, els comuns tinc els meus dubtes. Sí, jo comparteixo aquests dubtes, bàsicament per dos elements de reflexió. Un, que és l'estrictament metodològic i que seria, realment podem... estic pensant en els rànquings escolars, i per tant amb aquesta idea de que en base a un mateix criteri diem aquestes són les bones escoles, que en general és un criteri de resultats acadèmics, doncs aquestes són les bones escoles i aquestes són les escoles que són dolentes. I a partir d'aquí diem quines són les conseqüències que es deriven. Quan aquesta és la idea, és molt difícil realment d'algun... És a dir, això no hauria d'anar... Si mai es pensa de fer, la meva cautela seria, si mai es pensa de fer, perquè això és alguna cosa que s'està començant a fer bastant en molts països del nostre entorn, si és alguna cosa que es pensa de fer, s'ha de fer bé. És a dir, no és una qüestió de posar mitjanes de rendiment de les diferents centres, perquè llavors tens efectivament realitats de composicions socials dels alumnes molt diferents, no? Llavors aquells països que han treballat una mica més fina aquesta idea, doncs no treballen tant amb mitjanes generals, sinó amb la idea del valor afegit, és a dir, considerant el perfil del teu alumnat, considerant els teus recursos, considerant l'expertesa del teu professorat, doncs tu estàs afegint o no estàs afegint alguna mitjana. No necessàriament és una comparació de mitjanes. És aquesta idea del valor afegit controlat per la realitat dels centres, d'acord? Aquesta és la consideració metodològica, que dius, si mai es fa, sobretot, no es pot fer com ens pensem que s'hauria de fer, que és comparar la mitjana de resultats de l'escola de la mina amb la de l'escola aula, per dir d'alguna manera, no? Mai. I després hi ha una altra consideració que és més de caire polític, per dir-ho així. Jo crec que si es publiciten
sense més, amb noms i cognoms i amb els rànquings escolars, es trasllada una idea de desresponsabilització de l'administració pública cap a un bé, cap a un recurs que és públic, que és com l'educació. És a dir, és traslladar a les famílies, diguem, la solució dels dèficits del sistema. La família triarà aquí, triarà allà, d'acord? I en funció del, diguem, de la llei de la demanda de l'oferta del mercat, doncs uns centres tancaran perquè no tindran demanda i els altres centres continuaran innovant, fent coses perquè tenen demanda. Jo crec que això és desresponsabilitzar l'administració de la seva funció, que és bàsicament detectar què funciona millor, què no funciona millor, quins centres funcionen millor, quins centres funcionen pitjor, aprendre dels que funcionen millor i traslladar això cap als centres que no funcionen també. Jo crec que aquesta és una funció de l'administració, garantir que hi ha una educació de qualitat tot al llarg del sistema educatiu. Després hi ha diguem, situacions de difícil resolució i caldrà segurament en molts contextos doncs, o tancar centres, o rearticular-los amb altres, o agrupar-los amb instituts, això és una altra història. Però com a mínim no deixar que això sigui una qüestió simplement de comportament de mercat, perquè no estem davant d'un bé de mercat, estem parlant d'un bé públic o semipúblic en el pitjor dels casos. Altra cosa és com trien les famílies, què busquen les famílies, si totes busquen el mateix, quines famílies trien, quines no acaben de triar perquè no tenen opció, perquè no tenen diguem, la motivació per fer-ho, i quines dinàmiques més o menys segregadores diguem, acaben acompanyant aquests motius de tria. Però jo crec que aquest és un altre jardí i com que no se l'has plantejat, doncs jo crec que l'esquivaré. De fet, ara un petit torn de paraules, tant pel que fa a les directores i el director com per ells dos, que Déu-n'hi-do, no són experts, ja ho han dit que no, però Déu-n'hi-do, tota la informació que ens han aportat. Josep Lluís. Gràcies. En primer lloc voldria agrair a tots els participants avui que ens han informat sobre les activitats de les seves escoles, la seva claredat i les seves exposicions. Per mi és motiu, jo soc Josep Lluís Oller, membre del jurat, per tant estic particularment satisfet i espero que els que no coneixien aquestes escoles pensin que el jurat ha decidit bé i que hem escollit unes escoles que es mereixen sobradament els premis que han rebut. Jo sempre que assisteixo a aquests actes, com el president de la Fundació, dic que això és de les millors coses, de les activitats més alliçonadores a les quals jo puc assistir, perquè sempre aprenc moltes coses que no sabia i avui també. Particularment jo crec que tots compartireu amb mi la idea de que les exposicions de les escoles ens han obert perspectives noves sobre què estan fent els que estan educant a la joventut. Jo quan sento parlar de la Coral, que ja la vaig sentir parlar quan vaig visitar l'escola, doncs me n'alegro i em ratifico amb el premi que vam atorgar. Una de les coses que més em va impressionar de la visita que vaig fer al Virolai va ser veure els tomos que la Coral guarda de les avaluacions que fa dels programes que fa, de les revisions constants de la seva activitat a la que és sotmès el seu equip directiu, que com ha quedat aquí palès no és una activitat freqüent. Al Virolai em va semblar que sí. Quan sento parlar del tema de l'avaluació, el Josep Maria Esteve, amb aquesta humilitat característica del savi, penso que els problemes de l'educació en aquest tema de l'avaluació estan algunes passes històricament més enredarides respecte a la medicina. Com sabeu, la medicina fa 2 generacions només. Està basada en l'experiència personal, amb la tradició i amb un empirisme, diguéssim, de poca volada, que ha estat substituït en 2 generacions per... Això ha deixat de sonar o sona? Ha estat substituït en 2 generacions per una molt abundant recerca i uns resultats molt extesos
en quant a les estadístiques que caracteritzen les possibilitats de curació de moltíssimes malalties. I qualsevol que hagi tingut relació amb el món mèdic sap que és freqüent que li diguin, miri, si vostè és sotmès a aquesta intervenció quirúrgica, les possibilitats d'èxit són tantes o quantes. I els metges tenen molts més percentatges als caps i models estadístics dels que deixen veure els pacients. Però ells saben, quan veuen un pacient, quins són les qualificacions o les especificacions, els tractaments que estan proposant. Això és el producte d'una col·laboració estreta a nivell, jo diria, mundial, entre molts centres mèdics. I aquestes estadístiques són l'acumulació d'un saber col·lectiu. Jo veig molt difícil que persones, equips o inclús equips institucionals puguin fer uns indicadors d'eficiència dels seus tractaments dels quals estiguin satisfets. Normalment els indicadors d'eficiència de la medicina són producte de la cooperació de moltes entitats a molts països del món. I jo penso que l'educació probablement encara no ha arribat a aquest nivell de poder compartir estudis estadístics i models estadístics de resultats dels diversos programes educatius. Però a mi em sembla, em dóna la impressió que aquesta és una via inevitable, perquè no veig que els professionals de l'ensenyament puguin disposar de les eines, ells particularment estadístiques que fan falta, per poder fer bons models d'avaluació dels seus programes. Això és una tasca que correspon a equips estadístics molt experts que tinguin les dades adients, crec jo. També m'agradaria dir que aquest defecte que ha assenyalat el professor Esteve sobre el fet que quan tens uns indicadors l'activitat s'adreça, és determinada per aquests indicadors, tampoc és exclusiu de l'educació. No és un problema que només afecti l'educació, afecta totes les activitats humanes, jo diria, a l'economia, que és la meva professió, és un pecat absolutament universal. Per exemple, us donaré un exemple que és ben fàcil de veure clarament. Tots sabem que la premsa sempre s'omple dels indicadors de recerca. La nostra societat a Espanya dedica pocs diners a la recerca o molts diners a la recerca. Es medeix l'esforç fet a la recerca per la quantitat de diners que es posen a la recerca. Però clar, la quantitat de diners no té res a veure amb els resultats. Però no hi ha manera que es entenguin, perquè no li interessa a ningú li interessa que es tractin de mesurar els resultats. I quan es mesuren d'una manera tan ridícula com és el número de cites que té un investigador amb determinades col·leccions de revistes científiques. També una cosa bastant discutible. Però és una vivència que es dona en totes les activitats professionals. I també una observació en relació a aquesta preocupació per com superar i com se supera aquest fet, que l'activitat s'orienti pels indicadors quan hi ha indicadors. Pues no és fàcil perquè passa tot arreu, però hi ha una cosa que jo crec que és important reconèixer, i és que al món cultural hispànic l'actitud empirista és quasi desconeguda. És a dir, això que sembla tan normal, que és que si jo pretenc fer una activitat, valori el resultat que obtinc d'aquesta activitat en funció dels recursos que he posat, això en el món de la cultura senzillament no s'ha fet mai. I com has dit tu, es repeteix un programa i repeteix, se suposa que té resultats i llavors es va seguint any darrere any, però mai ningú mesura si aquest programa té resultats o no. Però això és un defecte cultural del món, jo diria, humanístic cultural hispànic. Mai, això de mesurar resultats és una cosa que fan alguns enginyers bastant capquadrats, però això no és propi d'una persona del món de la cultura. I això és un gran defecte del nostre món de la cultura, que es resisteix a mesurar resultats, i no només per interès.
Bé, com veieu, el meu entusiasme per lo que he vist aquest dematí em convida a parlar i ja acabo felicitant un cop més a tots els que ens han dirigit la paraula avui. Gràcies. Hi ha més paraules demanades? Aquí. N'hi ha 3 més. Si podem ser en brevetat, perquè... Sí, molt breu. I felicitats per l'acte i pel treball que s'està fent. Jo porto més de 35 anys en el món de l'educació i les meves conclusions actuals serien les següents. Crec que el que caldria avaluar és el funcionament de l'administració educativa i la rigorositat en la formació del professorat. S'ha parlat de la medicina, comparem la formació i l'exigència que hi ha a la carrera d'un metge, són molts anys de formació, i el fàcil que és arribar a ser mestre. Jo parlo de mestre perquè som mestre, suposo que costa una miqueta més a ser llicenciat, no? Bueno, no ho sé, però penso que hi ha molta facilitat a arribar al món a la professió de mestre i també és molt fàcil arribar a la política. I per tant, aquests 2 elements, no? La política i els mestres i professorats, hauria de ser molt difícil arribar-hi, hauríem de ser els millors de la societat, potser millors que els metges encara, no? Perquè els metges poden atendre molt bé pacient per pacient, nosaltres hem d'atendre 30 a l'aula, 25, els que siguin. Per tant, hem de ser gent molt hàbil, molt intel·ligent, molt preparada, molt vocacional i molt rigorosa en el treball. Si això s'aconseguís, no crec que caldria que parléssim de quasi res més. I llavors també que la funció de la inspecció, he vist que aquí hi ha una inspectora, almenys ho ha dit algú, això és excel·lent que hi hagi una inspectora, però jo he anat a molts congressos d'aquests i els inspectors generalment no hi són. I els inspectors actualment, perquè jo ja porto una experiència, veig que els hi està passant el mateix que els directors dels centres, que ens estan donant molta feina burocràtica, estem molt de cara a l'aplicatiu. Jo ahir a la nit a les 10 del vespre tancava l'últim aplicatiu, un aplicatiu que es repeteix any rere any, mesurant les mateixes coses, i després aquests inspectors només tenen temps de venir al centre i dir-te escolta, que això falla, però no es busquen les maneres de com millorar-ho. I acabo dient que a les persones que ens estimem molt l'educació i que hem estat vocacionals, i a vegades som les que ens sentim més castigades per l'administració, perquè la persona que calla, va fent, la classe no li va ni amb rodes perquè d'això n'hi ha, aquí no passa res. La persona que qüestiona, que parla, li piquen les crestes i el país està estancat. I em sap tant de greu perquè em jubilaré veient això quan pensava jubilar-me, veient-ho molt millor, tot i que el senyor que ha presentat, ara no recordo el nom, Quatre Cases crec que era, ha dit que veurem moltes coses, però jo crec que veiem moltes coses gràcies a allò que deia Guardiola, si ens aixequem de matí, i aquestes escoles que han guanyat són aquestes que s'aixequen de matí, i no acostuma a dir la paraula desconnecto, perquè això del desconnectar, tothom vol desconnectar perquè està fart del que està vivint quan la nostra professió és apassionant, i és una llàstima. Gràcies. Hi ha 2 paraules més. Allà. Bon dia a tothom, encara que sigui una mica tard, és a dir, encara no. En primer lloc, agrair el producte d'aquesta convocatòria, sobretot a les escoles, perquè sortint d'aquí, com a mínim, estàs alimentat per uns quants dies, de veure que s'estan fent coses meravelloses. Ho dic amb ple coneixement i causa, perquè sóc una persona que ha estat 42 anys a l'ensenyament, 30 d'ells inspector, ara soc inspector emèrit des de l'any passat, Salvador Soler, ens coneixem alguns de vosaltres, per exemple el Carles, i alguns altres per aquí, no? Bé, jo això ho resumeixo en 2 aspectes. Allí vaig estar també en una jornada de formació personal dual i passa exactament el mateix que en l'avaluació. Exactament el mateix. Parlar de temes d'organització, temes de gestió i tot el que esdevingui d'aquests 2 paràmetres, però realment on es planifica, sobretot l'estructura, és on està el detall, importantíssim, perquè si l'estructura està ben muntada, o mínimament ben muntada, es pot exigir a l'organització i a la gestió que funcionin correctament, per complir els objectius de l'ensenyament. A nivell d'estructura,
i jo des del meu punt de vista, tal com ho veig jo ara en aquest moment, perquè faig seguiment de tot el món educatiu, us conec a tots dos, tant al senyor Alegre com a Esteve, que penso que està tot centrat en la simplicitat tècnica de qualsevol procediment que s'apliqui. Això sí, que sigui efectiu, fora burocràcia. Per tant, veieu que ja estic d'acord en tot el que s'ha comentat aquí. Un altre aspecte, i com a exemple, us diré el que està passant actualment. Ara s'han recollit tot el tema d'indicadors, del sistema d'indicadors del Departament d'Educació, de tot el que s'ha passat als centres. Sabeu que als centres de secundària n'hi ha instituts, aquí n'hi ha un, o diversos, que també fan ESO, batxillerat i formació professional, cicles formatius. Llavors, el sistema d'indicadors és exactament el mateix. Us puc dir una cosa molt clara. Fa 4 anys, jo personalment, per motius professionals, vam insistir i inclús fer esborranys perquè els indicadors que es passin a formació professional, per moltes raons, per moltes, no una, diverses raons, no poden tenir els mateixos ítems, perquè són diferents descriptors que en l'ESO o en batxillerat. I ara s'han donat compte que, ostres, i ara de pressa i corrents a modificar-ho. Això significa l'alineament que es parlava aquí entre objectius i indicadors, que en molts casos no solucionen res. L'altre aspecte, molt clar, s'hauria de fer metaavaluació, perquè científicament això existeix i està escrit. I si es fa, què passa? Ens assabentem, sobretot els centres? I sobre l'organització de gestió s'ha de saber que la llei, tant la LEC com l'orgànica, la LOE, contempla el tema de l'autonomia dels centres, en el qual es posa molt d'èmfasi, sobretot en l'autonomia pedagògica i didàctica. I el decret que tenim aquí, el 102 del 2009, elaborat per Francesc Vidal i Pla, un coneixedor magnífic, i altres col·laboradors i col·laboradores d'inspecció, sobretot, i de centres, permet que els centres plantegin pautes en referència als criteris establerts pel sistema. És a dir, n'hi ha autonomia per fer-ho. Per exemple, per què no s'implanten avaluació o les competències no cognitives? Molt clar, perquè costa molt. Costa molt més que no pas les que són cognitives d'avaluar o de mesurar. Relacionat amb això, se sap exactament, o el professorat en general, el que és medició i el que és avaluació? Sap diferenciar-lo? Es pot anar a una junta d'avaluació i es veu ràpidament. I per últim, evidentment, cal veure el rol dels mestres, dels professors, en referència als seus hàbits de treball, en els quals es nota que n'hi ha molta manca de formació en referència a l'avaluació, tant per formació inicial com per formació contínua. Us agraeixo la vostra atenció. Molt bé, i l'última intervenció. Això de la conciliació de l'horari laboral i costa aquí. Bon dia, Jaume Vicenç, d'Editorial Vicenç Vives. En primer lloc, felicitar les escoles perquè és un plaer veure quines escoles aquí que estan apostant per la innovació amb escola inclusiva i que ja no són escoles del segle XX, del segle XXI. I des del punt de vista de l'editorial també jo comentar que fem aquí, volem fer continguts aquí per aquestes escoles del segle XXI i no només llibres del segle XX, són tots aquí molt conscients. Volia agrair aquí al Cercle d'Economia el tema de l'avaluació perquè és un tema molt punyent actualment, perquè fins ara per les editorials era molt fàcil oferir eines per avaluar el que eren fets i el que eren conceptes, però avui en dia hem d'avaluar capacitats, hem d'avaluar procediments i com aquí podem donar aquestes eines per avaluar procediments, competències i habilitats. Com ho fem això? I això ha de ser un diàleg entre les escoles innovadores i les editorials que volem donar també continguts innovadors per a les noves escoles. Veiem que les escoles, algunes d'elles, estan canviant, però els sistemes d'avaluació no ho estan fent. I, per exemple, posarem aquí el cas del sistema PISA, on veiem que Finlàndia, en el qual ens estem millorant moltíssim tots aquests anys, havia liderat les proves PISA a l'any 2000, a l'any 2003, a l'any 2006, però l'any 2012 Finlàndia ja no està entre els 10 primers països.
Quins països estan liderant aquí les proves PISA? Doncs són països com Macao, Singapur, Corea del Sur, Hong Kong. I això ens posen aquí un gran problema, no? Ens comenten aquí que a Finlàndia havia obtingut molt bons resultats perquè el sistema anterior era un sistema molt jerarquitzat i molt centralitzador, el mateix que tenen aquests països que hem esmentat i que tenen tan bons resultats a les proves PISA. I que des que Finlàndia ha introduït aquí un grau superior d'autonomia, un aprenentatge més innovador, aquests resultats aquí han empitjorat. Per tant, el que ens hem de plantejar, sobretot, és com modificar aquests sistemes d'avaluació. I ho deixo aquí a l'aire, com els modifiquem, com avaluem les habilitats i les capacitats. Moltes gràcies. Bé, no sé si voleu contestar. No? No? Ja és l'hora. Moltíssimes gràcies. Evidentment el que sí que podem aprendre és que si no sabem què és el que volem avaluar, no cal que fem indicadors. No? Molt bé. Gràcies.